Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Rastrejart naix amb la intenció de mostrar quadres de segona mà trobats en rastres o mercats ambulants, tant reals, a peu de carrer, com virtuals, per internet. Molt bona vesprada. Estem així, a la Sala Collaràs de Gandia, en aquesta magnífica exposició que els convidem que vinguin a disfrutar-la fins al 25 d'agost. Sala Municipal Collaràs, i així veuen. Este quadre es dona la benvinguda i és que és un quadre signat per Collaràs, és a dir, que està a casa. N'hi ha moltes més obres. Anem a fer l'habitual recorregut quan venim a aquesta sala i ho fem amb els responsables, els organitzadors de Rastrejart. Roma Calafà, molt bona vesprada. Bona vesprada. I Sònia Fallo, Sònia, molt bona vesprada. Bona vesprada. La primera pregunta, ara veurem algunes obres perquè la gent vinga a disfrutar-les, però Rastrejart, jo voldria que entre els dos ens feu una introducció abans de fer el recorregut. Què és Rastrejart? Rastrejart, bé, moltes vegades s'ha utilitzat en les exposicions la combinació, o per exemple en negocis, la combinació de paraules, que és una cosa molt manida, però bé, vam pensar que era dient rastrejart, rastre i art. Però també amb la jota enmig, perquè rastrejart és un poc allò de rastrejar, de cercar en els rastres art. I en aquest cas concretament pintura, ens hem volgut centrar en pintura, perquè en uns rastres pots trobar moltes coses, però ens hem volgut centrar solament en pintura. Sònia, així n'hi ha tant obres signades, però d'altres anònimes, no? I una barreja. Sí, sí, el fet que n'hi hagi obres que tinguin una signatura coneguda, però també pot ser que n'hi hagi obres que no, que simplement tinguin una bona qualitat de pintura i per això són dignes d'estar així. I, clar, qui és el que ha triat la qualitat? L'expert que és Roma Calafat, que per això se me va acudir aquesta idea de fer aquesta exposició, perquè ell dona la garantia que tenen una qualitat perquè ell entén d'art. Sí, ja seria un nivell. Bueno, anem a fer el recorregut, però abans d'anar-nos en un Collaràs, ens dona la benvinguda. Exactament. Hi ha un Collaràs que era de Gandia, hi ha altres quadres que també d'artistes de Gandia, que bàsicament eren de Gandia o van estar vivint molt de temps en Gandia, però per què no? Ja que era la seva sala, el van posar en primer pla, un poc com a... No podia ser d'altra manera. No podia ser d'altra manera, exactament. Bueno, anem a fer recorregut, però jo voldria, este d'ací crida l'atenció, no? La originalitat de l'obra, de la creació. Clar, el tema, per què? Nosaltres hem triat, perquè calia triar, sobretot oli sobre llenç o camisa sobre llenç, però el fet de posar aquesta camisa és perquè, un poc per explicar, quan un artista necessita expressar-se, allò que té a la mà utilitza, i en aquest cas, a veure, se pot fer sobre molts tipus de suports, però en aquest cas l'artista Holubek, no massa conegut, necessitava pintar, no tenia res a mà, tenia una camisa, és una tela, aleshores va pintar sobre la tela. Podíem haver portat altres obres, però un poc per a que no distorsionem massa, solament vam posar aquesta com a exemple i ja la resta són llenços habituals. Que quede ben clar, anem a anar poquet a poquet passejant entre aquestes obres d'art. Estan a la venda, que quede clar, no?
No estan a la venda. No. A veure, no estan a la venda perquè en principi és un edifici municipal. No és la idea. De totes maneres, a última hora vam optar per posar un telèfon si algú vol contactar, perquè també és que moltes d'aquestes obres són d'amics o podríem dir de col·leccions privades. Aleshores, bé, no estan a la venda, diguem, són de col·leccions particulars, però si algú té molt d'interès, o per exemple, igual podrien tindre interès perquè coneixen l'artista. Vam vindre una persona que coneixia un dels artistes, és un retrat que hi ha allà darrere, i volia comprar l'obra perquè és molt amic d'aquest artista. Aleshores, això ja se podria parlar, però millor sí. per temes d'emoció... Es posa en contacte, per el motiu que sigui, es pot contactar a la persona propietària o autor o autora del quadre. Bueno, arranquem. Motius diversos, no? Es comentava Sònia que va estirar mà de Romà, un expert en la matèria, per a assegurar el nivell, no? La qualitat. Però allò de rescatar, tu ja tens experiència, no? En objectes, art també, és important aquesta recuperació. Correcte. Avui en dia que és tan important el tema de reciclatge i del canvi climàtic i tot això, és molt important el conservar aquestes coses perquè resulta que, per exemple, quan te'n vas als mercaets o te'n vas als rastres, te dones compte que després, quan passes per davant d'un quadre i dius, ostres, m'agrada mínimament, després pot ser que la persona de la paradeta, aquest quadre, la vagi destrossat i la vagi tirat al fem, i tu dius, ostres, ojalà l'haverà comprat i l'haverà rescatat. I és per això també un poc. Bueno, ens hem parat així, Romà, perquè tenim el número 13. Sí. Conta'ns. El número 13 és de Gonzalo López Rancaño. Va néixer a Gandia en 1881 i va morir en el 57. Molta gent coneix a López Rancaño. Aleshores, la major part de quadres són un poc, si estaves en el rastro, solen ser de la contornada, diguem. Alguns quadres, bueno, poden ser també de l'estranger, però casualment trobes quadres de prop de la teua ciutat i volia intentar portar a artistes coneguts de Gandia, en aquest cas, López Rancaño. Jo no sé vosaltres si gestionant, no? Treballant en tota aquesta sèrie d'obres d'art que tenen així, hem d'anar veient-los sorpresa rere sorpresa, no? Perquè, a més, la varietat que hi ha en quant als motius que reflecteixen en les obres d'art. Sí, sobretot la gent que ve a veure l'exposició ja mos han comentat que cada quadre sol reflectir alguns records, que és alguna imatge, algun paisatge. La gent s'identifica de vegades amb els quadres, amb la seva història personal. Així tenim, número 19. Crida l'atenció, la veritat, este quadre. Este quadre el vaig voler portar perquè és de Juan Bautista Soler Blasco. A veure, ell va néixer accidentalment en Gandia, o sigui, que és de Gandia, en el 1920. Sa mare se dirigia a Castelló i va tindre que parar per atendre-lo a ell. I va morir en el 84. Després és una persona autodidacta, però que va ser alcalde de Xàtiva en els anys 70, molt lluitador, i em va resultar curiós, perquè casualment el vaig trobar també, en aquest cas, per internet, i és un gandià que no està mal la pintura que fa. És això, és la varietat d'estils, no? Que veiem així, és un ampli ventall. Bueno, també veiem, es queda menuda la sala per acollir totes les obres que... Així veiem, són ja d'un format més reduït, no? Podem triar entre diferents obres. Així estan des del format més reduït. Sí, com podeu veure, pues això són menudets i el que estaven dient. Jo, per exemple, n'hi ha quadres així que no m'agraden gens, com per exemple el dels pallassos, no m'agrada gens, però Romà em va convèncer de dir, no, és que és d'una pintura coneguda, que tenen el seu estil, i clar, jo això no ho entenc, però ells sí, i per això estan ahí. Quadres que igual tu diries, jo no es posaria, però estan ahí per algo. Sí, este quadre concretament és de Mila Gómez Vitoria. Ella és una artista d'Alcoi, va néixer en el 22 i va morir en el 2017. Va inventar un poc una tècnica que era molt d'empastament utilitzant espàtula, i com és prou coneguda, bé, te pot agradar o no, evidentment, però el van posar també. Sí, té una raó de ser. Jo diria, el que està baix, el 109, em recorda, en casa dels pares, dels avis, recorda aquest estil i fins i tot el marc. És molt habitual, exacte. Sí. És de veres que aquest tipus de pintura en flors, així sobre un fons en blau, un poc en l'aire, és molt habitual dels anys 40, 50, sobretot, i està en moltes cases. Sí, bueno,
i d'un estil a un altre completament diferent, com és aquesta sèrie. Són dos del mateix artista, aquesta sèrie? Sí, sí, és d'una tal Chloé, i és una artista francesa, exacte, és una artista francesa i pinta d'una manera molt peculiar les cares. I té un estil molt, molt particular, no? Particular, sí, sí. Molts artistes el que busquen és això, que se'ls identifique per la seva forma de pintar. No? Chloé és francesa, però viu en València ja fa molts anys, i encara que és francesa, es van trobar també en un rastre d'ací de... És que el món dels rastres, són molta gent, no?, que ens encanta. Mercadets, que trobem antiguitats, els rastres... Tal vegada en altres països hi ha una major tradició, no? Però així en Espanya també va guanyant adeptes allò dels rastres, i és una cita obligada, sobretot quan arriba un cap de setmana, i que vagi a més, no?, aquest costum. Sí, el que passa és que el que sí que ens han donat compte és que nosaltres, que solem viatjar a França i això, n'hi ha moltes tendes que el tema de rastres està relacionat amb moltes tendes, rastres, però així no, així n'hi ha més cultura de rastres i no tant de tendes de segona mà. Sí. I jo crec que és important, perquè en les tendes es pot reciclar i es poden fer les coses que trobes als mercadets. Si no, que t'ho pregunten a tu. I si no, que m'ho pregunten a mi o a la meva tenda. Molt de temps portes ja en la tenda, si en Gandia? Sí, des del 2015. On estàs? Fem un poquet de... Al carrer Real de Gandia, enfront del número 6, en els baixos de la finca, estem allí. 8 anys ja, des del 2015, més o menys, 7-8 anys, però satisfeta, no?, d'haver-me pres aquesta aventura amb la tenda de segona mà. Sí, perquè quan tens ja una consciència del tema ecològic i tot això, que jo estic clavant molts líos ecològics, pues el dona molta satisfacció veure que realment la tenda serveix per a reciclar les coses que gent no vol i es reutilitzen i no acaben en el fem. Així és. Els bodegons no poden faltar, evidentment, en parlar d'obres d'art, esos bodegons, i bodegons que comparteixen espai, per exemple, amb aquest estil també completament diferent i que també crida l'atenció. Aquest artista concretament, estos justament venen de França, han viatjat un poquet, també de mercats. I és un artista que es diu Sabin, té una pàgina web ja personalment molt potent, i hem volgut posar una bona quantitat d'ella perquè tota aquesta quantitat és la que vam trobar d'ella. És el que un conjunt que havia arribat al mercat, fins i tot aquell gran. I aquell és el més potent. El que veiem també, per això té l'espai, no?, o sí, que li heu donat. Era gran i justament teníem este mur així i el vam posar ahí. Ha estat, clar, muntar una exposició, vosaltres sols els organitzadors, diu, així teniu la sala, col·loca, distribuïs, redistribuïs, ha estat, evidentment, no és fàcil, no?, organitzar totes les obres en una sala. És faena, és faena. I més quan hi ha diferents formats, diferents tamanys. Sí, però he de dir que per a Roman no són suficients, hi haurà posat més. I jo un poc el vaig frenar, perquè això és que se'n va de les mans tanta feina. Sí, sí. Recordem, fins al 25 d'agost es pot visitar aquesta exposició, i així, si ens entra per l'ull alguna obra, es poden passar el contacte i, pues, ja fora de l'exposició, negociar-ho. Bueno, fantàstic, és que això és endinsar-se i no... Mira, crida, sí, venim així, o és el nostre company Toni, també. És únic, no? Sembla un retrat. A veure, abans també la fotografia se repintava molt. En aquest cas pareixia una fotografia, perquè clar, jo els estudio, els analitzo, que siguin originals. En aquest cas sembla una fotografia repintada, però no, és un oli. El que passa és que també li van posar el vidre, com se sol fer en les fotografies, jo el vaig mantindre, però és prou realista. I el mar també li dona el seu puntet. Sí. Després d'ací, comentar-vos, per exemple, el número 116, El tenim així baix. És d'Antoni Amir, que és de Catarroja, va naixent en el 1928 i encara està pegant-li la pintura. Té un xicotet museu que se va fer en la seva pròpia casa i és una artista prou coneguda. Vull que aprofitar per a dir que he volgut també sempre intentar rescatar a dones artistes que no són tan conegudes, encara que hi ha hagut moltes, i així la gran part
d'obres, si se pega una miradeta, hi ha moltes dones artistes. Pues també és un afegit que tenim. Bueno, seguim per aquesta exposició, Rastrejart, que recupera obres, algunes signades d'autor, autora coneguts o anònims. Bueno, seguim també, no?, retrats. Este, per exemple, com vos comentava abans, que és de Ricardo Llorenç Xifre, que va néixer en València en el 26 i va morir en el 2005. Este, concretament, és el que vos comentava, que un amic personal d'ell estava molt interessat perquè de comprar-lo perquè tenia alguns, és un gran retratista valencià i així el tenim també. La veritat és que hi ha molta, molta qualitat. Com deia Sònia, Romà ja s'ha encarregat d'afegir ese filtre per a que siga... Bueno, veiem el que comentàvem, no? Estils completament diferents. Veiem un paisatge, una escena familiar, algo més abstracte perquè... En l'art no hi ha portes tancades. Exactament, no? Correcte. Per això, a veure, Sònia diu que jo he triat, evidentment hi ha quadres que m'agradaran més o menys, pot venir una persona i dir, si hi ha obres de molt poca qualitat, a veure, això ho decidís cada un també i depèn dels coneixements que tinga sobre art, però a banda de la pintura, encara que no t'agrada la pintura, te poden dir alguna cosa. O te poden donar sentiments. Això en realitat és el resum de l'art, que t'oferisquen sentiments. I provocar sentiments com persones dient. I sobretot que no hi hagi censura. Jo mateixa haver censurat un xicotet que n'hi ha ahir de bous, l'haver censurat, però com no em va dir res i ja estava posant, no vaig poder-lo censurar. Però jo sí que l'haver llevat. Ahí está, es l'obra i el seu context, no? Seguim, perquè és fantàstic. Per exemple, el que diem, ja no és només que sí, la qualitat, una mínima qualitat, però, per exemple, esta peça crida molt l'atenció també en aquest remat del marc. Esta obra, per exemple, és una llàstima, m'explique. Moltes firmes són il·legibles i jo me dono compte que probablement són d'artistes prou bons, el millor conegut en el seu país, no tant així, però com la firma és il·legible és complicat saber identificar. Pareix una llàmina, no ho és una pintura, perquè en alguns casos tinc que fer un poc d'analítica o mirar-ho en lupa, però és una llàmina, no és una llàmina, està pintat a l'oli i està prou bé. Esteu satisfets en el resultat que ho ha aconseguit amb Rastrejar? La veritat és que no pensava que una vegada posat donaria tant... No sé, satisfacció, el veure tanta varietat i sobretot veure la reacció de la gent quan ve i te diu, ostres, pues m'agrada este, i sobretot dius, quina t'agrada més? I cada un diu no, que li agrada i està molt bé. Veure que la gent, els seus sentiments els volca amb els quadres i identifica certes coses personals. I jo no sé si és la... Bueno, estem ja en la recta final d'esta exposició, però una coseta, jo no sé si és la primera vegada, a mi no em sona una mostra, una exposició d'aquest tipus de quadres recuperats, de mercats, de rastres. No sé si és la primera vegada que es fa una mostra d'aquest tipus. Jo diria que és habitual. Jo diria que és la primera vegada perquè jo, des que ja anava a la facultat, bueno, jo tota la vida he viscut si he aixafat les sales d'exposicions, jo diria que és la primera vegada que trobem una col·lectiva, perquè és una col·lectiva, sí. Encara que els artistes ni saben que estan així ni se coneixen. Alguns estan morts, alguns estan vius, ara el comentaré, però jo diria que és la primera vegada, sí. Així és que no podem desaprofitar aquesta ocasió. Bueno, estem així davant del 76 i el 77. Sí. Per què? A veure, també, artistes de Gandia, a veure, Asunción Bosch, Asensi... Va néixer en València en el 33 i va morir en Gandia en el 2009. Va ser professor, era d'una de les poques acadèmies que hi havia així a Gandia. No és una dels seus millors quadres, però com que era molt coneguda. Jo mateixa vaig ser alumne d'ella, va començar a ser en l'Escola Pia en un estudi i després en el passeig. I l'he volgut aportar també, la vaig trobar concretament per internet. I baix tenim un altre artista de Gandia. I amic. I molt amic, que per ser artista viu de Gandia, que va vindre a la inauguració, molt amic nostre, Joan Costa, sí. I ahir el tenim també. Joan Costa, són persones, artistes coneguts i volguts en la ciutat de Gandia. I aquesta és la recta final. Per cert, així n'hi ha una anècdota, no, Sònia? Sí, sí. En aquest número 80, esta velleta que està cosint en aquesta màquina que ens porta anys enrere. Sí, qualsevol de Rotova que vega aquesta exposició dirà, mira, esta és Maria.
Maria, que tenia, sempre estava cosint cara a la seva finestra cara al carrer i, i sempre passava la gent, Maria, què fas? Tots els dies. O sigui que si ve algú de Ròtova la identificarà totalment. És molt pareguda a m'abuela. No és m'abuela, però... Podria ser Maria. Podria ser m'abuela. És això que comentàvem abans, pot no agradar-te la pintura, però te dona alguna impressió, te dona algun record, te dona algun sentiment. Perfecte, bueno, i així acabem, i este és l'últim quadre que tanca l'exposició, que este és, no és d'artista conegut, no? No, així també... no és, per desgràcia no té firma, no tenim, de vegades no hi ha firma, però podem trobar informació darrere, no hi ha informació. Però en este cas també el disseny, l'estil també sona. Sí, de fet molta gent ve i la veus que està un rato mirant-lo i dius, no sé què té este quadre, però algo té. Fins i tot una persona em va dir, és que em pareix veure a Víctor Jara ahir, perquè sembla que són, es poden identificar els militars de Xile i aleshores pues, este quadre sol despertar moltes emocions. Bueno, pues emocions, és el que tenim en esta exposició Rastres d'Art, Romà, Sònia. Moltíssimes gràcies per la visita guiada que ens heu fet. Això era un tast que volíem fer a totes les persones que ens acompanyen. Fins al 25 d'agost està oberta aquesta exposició. Aprofites, de ben segur que... Sí, ai, és que tinc feina, no. Algun dia de vacances tindran, no? Estem parlant de juliol i agost. Que passen per la sala Collaràs i disfrutar. Important. Si algú li arriba per un motiu o per altre, poden preguntar, teniu el contacte i a partir d'ahir ja cadascú gestiona. Moltíssimes gràcies. Enhorabona per aquesta exposició que, com dèiem, d'aquest estil podríem dir i assegurar que és la primera vegada que passa amb quadres recuperats anònims i altres d'artistes reconeguts. Moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Posem el punt i final des d'ací, des de la Collaràs de Gandia i acabem, començàvem amb aquesta imatge i acabem. És un quadre signat de Collaràs i està ací donant-nos la benvinguda en aquesta exposició Rastres d'Art. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.